campanya i que vaig, com que jo feia molta estona que estava encerrat i que xerrava molta gent, me va agafar com la pressa i vaig començar a parlar que si feia una cosa que faig sempre i crec que és de justícia, que és agrair doncs, a la gent que ha muntat l'acte i que fa molts dies que m'està donant vol que s'ha començat per la campanya, el fet que hagi estat no només avui, tot el dia aquí, intentant muntar l'acte, muntant el so, muntant tota la infraestructura, també a l'Assemblea, a l'Esquerra Independentista, la gent que en definitiva fa aquesta campanya i ho fa de manera anònima i molt poques vegades reconeguda per totes nosaltres. Jo crec que per totes elles és el meu primer agraïment i crec que és justícia que reconeixem aquesta feina perquè nosaltres creiem molt poc en aquesta divisió del treball en la qual les companyes que ens munten els actes nosaltres entenem que són exactíssimament igual d'importants doncs, com totes nosaltres. No? Per elles jo crec que és el meu primer reconeixement. És que jo he fet molts pocs actes aquesta campanya per moltes qüestions, però aquest que entenia no? que l'havia de fer i és perquè aquestes dues persones que tenim aquí, aquests tres companys, el primer dia que jo vaig arribar com a diputat accidental al Parlament i el meu company Quim Arrufat, que és molt llest, me va dir, ui, mira, m'ha tocat la comissió d'investigació, és veritat, tinc, però... i em va fer aquest regal tan preuat, doncs aquests dos companys, el Xavi i el David, van posar tota la seva generositat, tot el seu entusiasme, crec que em van acompanyar com ningú, doncs perquè jo intentés entendre doncs, la complexitat del sistema sanitari. Crec que ho van fer d'una manera molt humana, molt humil, i jo crec que sempre els estaré agraïda, i és per això també que avui estic aquí. Crec que no crec que es mereixi una presentació massa especial, però per a mi, i jo soc, bueno, no sé si ho sé, però no soc una persona gaire sentimental, però avui sí que ho vull mostrar amb aquests companys perquè crec que realment són dos companys absolutament humils, militants de Pica Pedra i que mereixen no només estar al Parlament, sinó molts anys més de militància i que tenim una grandíssima sort de tenir-los a la vostra ciutat militant. Acostuma a ser una mica crítica, avui també ho seré. I tenia 5 raons per les quals vaig a fer una cosa que no acostuma a fer, que és demanar el vot per la CUP. Avui ho vaig a fer explícitament, vaig a demanar el vot per la CUP Crida Constituent. Tenia 5 raons, però ho vaig a reduir a 4 perquè el Xavi pugui cantar una jota després. I vaig una mica al gra. La primera és òbvia, hem dit molt i ho estem dient molt en campanya, doncs que aquesta campanya es du a terme en una situació d'excepcionalitat política i democràtica, no? per la imposició del 155, per la imposició d'aquest estat absolutament antidemocràtic, però crec que diem poc que també es du a terme en una situació d'excepcionalitat social, no? en una situació d'excepcionalitat marcada per la pobresa, un 20% de pobresa, marcada per la pobresa salariada, no? més d'un 8% de persones, de dones i homes, sobretot dones, que treballem i que tenim sous absolutament de misèria, marcada per uns serveis públics encara privatitzats, marcada per una desigualtat en el sou de les dones, en la qual les dones fent la mateixa feina que els homes cobrem un 26% menys que els homes, marcada per els desnonaments, marcada per la manca d'accés a l'alimentació, marcada per unes escoles que segreguen per sexe i per els concerts, marcada en definitiva per totes unes polítiques neoliberals que ens situen en aquesta excepcionalitat. Dins d'aquesta excepcionalitat democràtica, com deia, i també social, doncs van les meves 5 raons. Les meves 4 raons, perdó, que he reduït una. La primera crec que és clara. I no sé si és prou clara per a tots, però a nosaltres és bastant clara, però la CUP Crida Constituent és bastant clara. És que el dret a l'autodeterminació no és un dret negociable. És a dir, després d'una proclamació d'una república, diguéssim, simbòlica, d'acatar la celebració de les eleccions, d'acatar sense gaire resistència l'article 155,
hem d'explicar les mancances i totes les debilitats que ha tingut, en definitiva, aquest plantejament independentista majoritari. I les hem d'explicar i conèixer per a poder aprendre d'elles. Nosaltres, jo entenc almenys que si llegim el que ha passat, podríem veure, podríem pensar que el fet de no tenir res preparat, de no voler disputar el poder el dia que es va proclamar la República, ens podria fer entendre que aquesta fase, la fase que hem viscut aquests mesos convulsos, eren un exercici d'acumulació de forces per a intentar negociar amb l'Estat. I que aquest exercici d'acumulació de forces, veient que Esquerra Republicana i el PDeCAT ens estan parlant ara encara de diàleg amb l'Estat, sembla que sigui una pantalla que mai s'acabarà, no? Aquesta pantalla de l'acumulació de forces, aquesta pantalla de sumar més adeptes al procés. I és que el procés, al meu parer, ens ha cristal·litzat tots els principis que jo crec que hem de superar, que la Crida Constituent ha de superar. El primer principi, el verticalisme. Com pot ser que després d'un referèndum que es va convocar i que es va fer de manera desobedient, que la gent va posar el seu cos, que ens van deixar pegar per a poder votar, que vam superar totes les expectatives, fins i tot les del govern, sobretot les de la policia. Després d'un referèndum en el qual van participar més de 2 milions de persones, la decisió sobre la proclamació de la República estigués tancada en un despatx, però no només entre partits, sinó entre una persona que fos absolutament presidencialista. Aquesta verticalitat, aquest secretisme, aquest, diguéssim, aquesta manera presidencialista de llegir el procés, això s'ha d'acabar en aquesta nova etapa. El que s'ha d'acabar també és aquesta falsa drecera de la llei a la llei. No hi ha independència possible resseguint el marc constitucional. Ho vam dir fa 5 anys, ho seguim dient ara. El frame de la llei és absolutament fals. S'ha demostrat amb una llei del referèndum aprovada, amb una llei de transitorietat jurídica aprovada i amb gent a la presó i amb unes eleccions que des del punt de vista legal i constitucionalista serien inconstitucionals. Per tant, aquest frame l'hem de saber superar totes i totes. Una altra cosa, la creença de que les institucions europees eren unes institucions neutrals que ens servirien per a reconèixer-nos el dia que nosaltres proclaméssim la República. Unes institucions, aquestes, les europees, que on estan? Ni estan, ni se les espera i segurament no estaran mai, perquè la Unió Europea ha estat sempre una presó de pobles. S'ha erigit sobre els principis de les nacions estats i, en definitiva, no pot albergar cap projecte ni transformador ni molt menys encara revolucionari, com significa l'exercici del dret a l'autodeterminació. 2 coses més. La confusió entre la resposta civil no violenta i la no desobediència. El fet de que fins al final no volguessin parlar de desobediència quan era un estat que ens està administrant unes polítiques absolutament injustes i criminals des del punt de vista social, des del punt de vista democràtic i des del punt de vista també feminista. I en definitiva, una etapa marcada per una gestió neoliberal, no, d'aquells que ens deien primer la independència i després ja veurem, amb aquesta mà administraven un simbolisme màgic al voltant d'una república que ens arribaria molt plàcidament de la llei a la llei, i amb l'altre ens administraven retallades, privatitzacions i una gestió que ens venia mig país. Per tot això, jo diria que és una cosa molt òbvia. Aquesta pantalla ha d'estar superada. I la superació és aquesta, que és que el dret a l'autodeterminació no és negociable. No ens valen ja més pantalles de negociació amb l'Estat, ni d'un referèndum pactat, ni del retorn a l'autonomisme més pur i dur. No ens caben més pantalles ja de baixar el cap a l'Estat i fer que ens tractin com a súbdits. En definitiva, aquesta pantalla de redistribució de poder a l'Estat no l'anem a jugar perquè nosaltres ja l'hem superada. Aquesta és la meva primera raó. El dret a l'autodeterminació dels Països Catalans no és negociable. Dones, que són més de la meitat de la població. No és suficient amb un trencament formal amb l'Estat, no és suficient amb un trencament formal amb la legislació espanyola, i és que el que va passar és que se'ns va mostrar, no, aquells mesos convulsos, doncs que si no som capaces
de controlar la banca, si no som capaços de controlar els sectors energètics, si no som capaços de controlar el sistema de salut, si no som capaços de controlar, en definitiva, tot això que ens afecta en el nostre dia a dia, sempre estarem sotmeses al seu xantatge. I és que, no sé si recordeu el xantatge de les empreses del 35, el xantatge de la banca rescatada amb els nostres diners, el xantatge de les elèctriques, gas natural i Endesa, que ahir mateix es publicitava que estan expedientades perquè l'any passat, durant la onada de fred, van ser tan absolutament criminals i poca vergonyes de pujar el preu de la llum perquè la gent que no es podia pagar encara se ho pogués pagar més. Per tot això, és imprescindible que tots aquests sectors, la banca, les energies, el sistema de salut, l'ensenyament, el circuit contra les violències de gènere, siguin controlats amb recursos absolutament públics, controlats per tots nosaltres, perquè són aquestes elits les que volen que no puguem triar, no només sobre el nostre estatus polític, sinó que no puguin triar sobre la nostra capacitat d'administrar les nostres vides. És a dir, que no puguin triar què és més important per a nosaltres com a societat, si ficar la vida al centre o fer que elles i ells tinguin beneficis. Per tant, dos missatges avui. Un missatge a l'Esquerra Republicana i al Junts per Catalunya. No hi ha independència sense sobirania. Si no som capaces de desvincular-nos de totes aquestes elits, mai podrem ser independents. I un altre missatge als comuns. És impossible ser sobiranes sense independitzar-nos de l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol és una absoluta presó de pobles. És un marc jurídic arcaic, feixista i general a favor del capitalisme patriarcal que fa que aquestes empreses tinguin cada dia més beneficis. Romàntic i clarament com sempre més perquè soc valenciana, però bueno, jo ho dic de cor i m'agradaria que la gent hi pensi seriosament, que és que el nostre poble no s'esgota, no s'acaba al Sénia, el nostre projecte polític són els Països Catalans. Ara mateix els Països Catalans com a projecte polític són l'únic projecte polític que realment pot posar en escac la reformulació, la pàtina de democràcia que té el projecte nacionalista espanyol, perquè tenim molt a dir precisament en aquesta redistribució de poder amb l'Estat. És una pena que la senyora Arrimadas faci entrevistes pagades per Mercadona, perquè li finança la campanya al senyor Roig, i digui, bueno, els Països Catalans no deberien salir en els llibres de texto. És una pena que l'independentisme majoritari no reconegui com a subjecte polític els Països Catalans, perquè tenim molt a dir en aquesta batalla de redistribució de poder amb l'Estat. Perquè només per una cosa ens hauria de fer, com mínim preguntar-nos com és que nosaltres no posem al centre la construcció nacional quan el senyor Roig, que és l'amo de Mercadona, que és qui finança la campanya de Ciutadans, està en contra, és absolutament refractari aquest projecte, i és un senyor que guanya a l'any 60 milions d'euros, que té una fortuna de 4.700 milions d'euros i que guanya al mes, això sí, guanya al mes 245 vegades més que qualsevol de les seues treballadores. Al senyor Roig li direm una cosa, els Països Catalans estan més vius que mai, l'esquerra independentista s'encarregarà de construir aquest projecte de construcció nacional i aquests Països Catalans seran la tomba de la pàtina que vol generar el projecte nacionalista espanyol i d'aquesta pretesa unitat nacional espanyola. I la quarta... amb els protagonistes avui. La quarta raó l'explicava la companya abans del CDR. Sembla que és un eslògan que l'esquerra independentista l'ha fet servir molt, però és perquè és veritat i que hem de fer, no? Que és que diuen que només lluitant tenim futur. Ho hem vist fa molts anys, sobretot les persones que militem fa molts anys, quan l'esquerra independentista era una cosa absolutament marginal, quan no coneixia gairebé ningú, quan les nostres lluites eren molt cansades, eren molt poques, doncs ja dèiem llavors que només lluitàvem tenim futur. Ho hem vist aquests últims anys,
Ho hem vist molt clarament l'1 d'octubre, ho hem vist el 3 d'octubre, ho hem vist amb les lluites laborals, ho hem vist amb la lluita feminista que ha aconseguit no només el sufragi per les dones, ha aconseguit el reconeixement del dret a l'avortament, ha aconseguit com a mínim el reconeixement de les violències, i és que, en definitiva, jo crec que si fem, si agafem, no?, com una mena de moraleja d'aquests últims mesos, d'aquesta última legislatura, o el meu parer, i és molt personal, s'ha avançat en la ruptura amb el règim del 78 quan la CUP ha sigut capaç de plantejar el seu projecte d'unitat popular de manera absolutament autònoma al processisme transversal i majoritari. Quan ha sigut capaç de plantejar el seu projecte d'unitat popular, de plantejar el seu projecte de trencament d'un estat, de plantejar el seu projecte de trencament i no de reforma de l'estat, s'ha avançat. I s'ha avançat per una cosa bastant bàsica, i és que nosaltres no creiem en que només votant es canvien les coses, i crec que és un missatge amb el qual totes hem de marxar avui a casa, i és que votar és important fer-ho, i sobretot és important, des del nostre punt de vista, fer-ho a la CUP, però és molt més important que estiguem organitzades, no al voltant de candidatures electorals, que ho fem als nostres llocs de treball, que ho fem als nostres veïnats, que ho fem sobre els serveis públics, que ho fem, en definitiva, en tots els aspectes de la vida que ens afecten, perquè només nosaltres som la garantia d'aquesta transformació, no? Per tant, aquesta és l'última raó, i amb això, diguéssim que faig un resum. Les quatre raons que poso sobre la taula per a votar a la CUP Crida Constituent el dia 21 són aquestes. El dret a l'autodeterminació no és un dret negociable. Perquè un poble sigui digne, ho ha de ser la seva gent, i per tant ens cal implementar tots aquests decrets de la dignitat previs al procés constituent per a garantir que ningú ens faci xantatge sobre com decidim sobre el nostre estatus polític. El nostre poble no s'acaba al Sénia, hi ha un poble per construir, i hem de fer en contra del projecte nacionalista espanyol, i per últim, només organitzades i lluitant tenim futur. El principi d'autodeterminació i el dret a l'autodeterminació han estat absolutament comuns per els estats consolidats, per les elites pròpies, jo diria també forànies, i per les classes dominants, perquè han suposat una força revolucionària, perquè han suposat una força transformadora, perquè tenen la capacitat, la potencialitat, doncs, de capgirar aquestes relacions absolutament injustes de dominació cap a la nostra classe, cap al nostre poble, cap a les dones, sobretot, i per tant, jo crec que ens ha de fer pensar com a mínim alguna cosa de cara al 22. El 22 no ens valen més pantalles de negociació, no ens val més ficció, no ens val parlar d'una república que no s'ha materialitzat, perquè la república nostra és la república de la gent que pot viure com a mínim de manera digna. Els dels Aporellos els direm una cosa, vam desobeir el dia 1 i ho tornarem a fer cada cop que se'ns posi una puta justícia a la cara. L'autodeterminació ha tingut la potencialitat de capgirar aquestes relacions de dominació absolutament injustes, però ho ha tingut sempre que la gent s'ha organitzat. Precisament per això, el dia 21 cal anar a votar, i el dia 22 cal que ens mantinguem totes organitzades, perquè la història és nostra i la fan els pobles. Visca la terra, organitzem-nos!